La dona que mirava la tele. Vaig mirar tots els programes de la televisió. El Diario de Patricia, Poble Nou, Chinchano, Super 3, Les Mañanas de Teresa Campos, El Color de la Feia, que em feia riure fins que ja no, Gran Hermano, Simpson, Passapalabra, i em vaig assabentar que feien Jesulín, el Comte Lecchio, DiCaprio, Sara Montiel, Angelina Jolie, La Pantoja, Luis, L'Obregón, El Virat de les Verdures, Naomi Campbell, Le Pen, Ronaldinho, Winona Ryder, Putin, Ricky Martin, El Rolio, El Papa i un llarg, etcètera. Aquell era el món, Maria. Aquella era jo mirant-me. Una estàtua etrusca reclinada a la Cheslon. Una estàtua inerta, amb el posat de qui ja ho té tot fet. La feina, la nevera, la compra, els bancs, tot fet. I l'observa des del seu cambril, amb una certa superioritat a adonar-se de les subtils manipulacions que marquen el que mengem, el que portem, com respirem, que desitgem, com ha de ser l'amor, esquemes de família. Feia teories en tot moment, eludint els telenotícies tant com podia. De fet, Viatges Marsans o qualsevol altra agència em duria en un tres i no res, si això desitjava i tenia prou pistrins, a unes illes verges o a unes altres de més putes, per quantitats tan irrisòries que fins i tot em feia fàstic marxar. I això que tothom marxava, partia, se n'anava, fugia, 15-20 dies, a Bali, a Alaska, a la Carre del Foc, Xangai, Cancún, Sibèria, de la Papua, Madagascar, Massalcoreig, on fos. Fins i tot hi havia qui s'havia pagat un viatge a l'espai i no era Juli Verne, encara que potser algun tècnic una mica il·lustrat n'hagués posat un nom al transbordador. Sol passar. De vegades, una pizzeria s'anomena Wittgenstein, una gelateria Mozart i un dentrífic Mona Lisa. Encara, però, cap llibre de colla s'ha posat Danone, Danonino, Coca-Cola, Martini, Chupa Chup, Freixenet, no sé. Tants noms m'escoten. És com aquella interminable llista de reis gots, aquell imprescindible llistat de noms germànics acabats amb Rib i amb Vin, que esdevingueren d'un dia a l'altre totalment imprescindibles, perquè qui recordava d'aquell alarit que dominava i saquejava Roma i segrestava Placídia i moria als 35 anys d'una feridura? I qui del fill de Vitis, el bisbe de Sevilla que pactava els musulmans del nord d'Àfrica, els qui serien els successors dels gots durant 800 anys a la península, on quedaven els noms de Sigerit, de Bamba, de Teodoric i de tants d'altres? Qui en sabia ja més d'aquells nòrdics rossos i pèl-rojos, precedents del Bàltic que acabaven amb tot l'imperi? Tenia algun cas aquells gots invencibles, els primers cristians amb estat, que perseguiren i desterraren jocs per fora i acabaren totes les seves cròniques i escrits amb la mateixa frase? Dominem els bascos. I l'Esperó havien desaparegut d'ells, els tenícoles. Els bascos i els jocs, en canvi, te'ls trobaves contínuament als televisors de totes les cases perquè existien com si existia jo ara, aquí, mitja gelada, buscant amb la immobilitat un equilibri, fent l'escena del cotxe que queda amb dues rodes penjat a la barranc i sap que qualsevol moviment intempestiu o brus pot esbalsar-lo. Així em sostenia Maria mirant la televisió, la Supermani, L'Encantador de Gossos, Un especial Madonna, El divorci de Paul McCarthy, La repatriació a l'Osmana, on fou cristianament enterrat el guerrer Boiximà dissecat que s'exposava en un museu de Banyoles, un documental sobre el mar d'Aral que s'assecava. Em sostenia mirant-la fixament. Em poder caure. M'amagava a mi de mi mateixa, era sense espectadors ni espectacle. M'assemblava algun dels nombrosíssims pobles sense estat que mai sortien en els imaginaris i poc reals mapes polítics, escolars o de viatges. El temps em conduïa, sense saber quin país, amagat al meu país, em trobaria tan mateix i s'estava apartat del món com jo. Però ser-hi, l'existència continuada era el triomf, Maria. Existir contínuament entre la desaparició, existir mentre els invencibles eren vençuts, mentre arribaven uns nous invencibles i mentre en altres, els eterns derrotats, ho patien. I encara que els gots haguessin abandonat la forma, vull dir que retornaren a la terra el préstec de cars, venes i ossos, les seves idees més poderoses que la seva força, vivint sense pa ni aire, alimentant-se de nosaltres, continuaven esclavitzant-nos. Sabien on i com trobar-nos, i així la sinistra aliança entre estats i església s'engreixava als murs del Vaticà, travessava la matriu de la vella Europa, l'oceà umbilical, i arrelava dins el cor del nou imperi, a la ciutat de Nova York, on any rere any la revista Forbes feia pública l'esperada llista dels homes més rics del món, dels nous reis gots que canten per la terra, i allí t'hi trobaves encapçalant-la tot sovint yanquis com Bill Gates o Warren Buffett. Allí semblava que hi tinguessin plaça vitalícia de funcionari els descendents del mític John D. Rockefeller, fill d'un firaire ambulant
que venia a bagatel·les als indis i als seus compatriotes sospitosos d'oratges. Algun europeu de tant en tant els pispava al primer lloc, com el suec Ingvar Kamprad, fundador d'una cadena de mobles barats amb la filosofia del muntatels tu. Havia acabat d'omplir les cases de mig món de mobles geperuts amb el logotip d'IKEA. I entre tants yanquis i europeus milionaris, com qui no val la cosa, venien d'anar amb pentes hindús, mexicans i russos, com l'oriund de Rajasthan, Lakshmi Mittal, rei de l'acer mundial, que si ara es feia el tifes en una luxosa mansió per al Palau de Kensington, de petit s'enfangava jugant pels carrers d'un poble que no tenia ni llum, o l'espavilat plançó d'uns emigrats libanesos, el magnat Carlos Slim, que havia esdevingut per gràcia de la seva butxaca paradigma del més pur patriotisme mexicà, o com l'orfenet rus, única herència que deixaren un matrimoni de jueus lituans deportats a Sibèria, en Roman Abramovich, el qual comença revenent pneumàtics gastats i, misteriosament, als 30 i escaig era ja la segona fortuna de Rússia. I allà els tenies tots cols a cols, els invisibles i desconeguts poderosos, els que ens sometien sense haver ni de matar-nos, els que quasi mai eren notícia cap televisió, però que no obstant movien els fills que governaven els interessos d'un món d'espectadors potencials que podien esdevenir, i esdevenien o esdevindrien venedors, compradors, votants, polítics, imitadors reals de tot el que sortia a la pantalla i on hi cabia tot, i on tot era tractat com un espectacle impactant. La televisió era el primer intent sistemàtic mundial d'usar la tècnica per crear un poble a imatge i semblança de... I es revelava molt més efectiva que la vella educació a l'escolar en franc retrocés o que els predicadors religiosos a les seves llargues i condemnatòries arengues. Era per això que molts intel·lectuals i artistes no miraven la tele, la menyspreaven i feien bé, però jo ara era un dels altres, deixava que m'hipnotitzés en aquell nou equilibri i evolucionava amb ella, amb les seves imatges, amb un desig instintiu d'esdevenir-me i ser-me a mi mateixa indolora, perquè tenia por. Por que el més petit moviment del cos em llancés violentament dins de mi, m'estimés al precipici, de manera que fixava obsessivament els ulls en la pantalla. Alguna vegada plorava amb un anunci insospitat, o reia una gràcia que fora d'allí no m'hagués fet cap gràcia. Escoltava insistentment que havia de ser feliç, que havia de ser vella, que havia d'estar prima entre les talles de modelatge. Havia de veure fins a l'extenuació les patètiques imatges de Kate Moss, Paris Hilton i Victoria Beckham amb aquells cossos tan punxeguts i esquelètics que em recordaven presoneres d'un camp d'extermini nazi vestides per Armani. Tanta era la propaganda que una futura reina dels vikings, per voler emular-les, havia acabat en mans de l'anorèxia i de les clíniques especialitzades. I és que s'havia posat de moda posar-se malalt de malalties de molt nova creació. Les adolescents filles d'obreres creien com mosques desnerides al camp de la ciutat. Les mares sortien per la tele denunciant que no tenien prou mitjans per curar aquelles estúpides nenes que detestaven el greix, el pa, la pasta, la llet, que detestaven la vida i potser també les seves mares. I sortien també molts homes i dones del meu segle confessant actes terribles en directe a la pantalla i de vegades ploraven i s'abraçaven o es pegaven perquè en uns segons tiraven per terra tot l'entrellat d'una vida. El decorat de la normalitat s'esvenia en un acte de màgia i el marit, tot imitant un onagata japonès, esdevenia una colorida mulata, una xinesa preciosa, una matrona romana, gràcies a l'art del maquillatge i de la imitació. O bé, la mare confessava l'existència d'un fill tingut abans de casar-se. I el fill perdut apareixia, com el conill del barret del prestidigitador, hop, apareixia en un acte inexplicable, que semblava que la televisió fos Déu i pogués fer miracles en directe, o que fos el dimoni, perquè hi veies tanta maldat, tants assassinats, homicidis, massacres policials, massacres terroristes, estupres, violacions, mutilacions, imatges esfereïdores que duien el tentador rètol de poden ferir la sensibilitat de l'espectador, rètol que incitava des de la seva prohibició les papiles del més agre i pudent paladar paleozoic, del nostre cervell antic de rèptil sòrdid, del nostre sistema neuronal primitiu hivernat. No ho suportava tot allò. Com tampoc suportava el futbol, i això que el futbol no tenia la veda que els intel·lectuals i artistes claven a moltes coses del món. Però als intel·lectuals i artistes solia agradar-los el futbol, les evolucions de 24 individus i una pilota en un camp, si bé era evident que en sabien poc de la Margarida Seix Dedos, l'agressiva mare d'una cantant molt i molt dolenta, o d'Ima, la verbolaire andalusa, concursant d'un gran pixó, o de Pedro, l'aragonès que es va casar amb ella malgrat l'argentí, que se les enduia totes al llacuts i també se li endugués i davant de la càmera, que tot el país va veure com li fotia la llengua fins a la gargamella mentre li marrejava el pitram. Això en espanyol, fill del pensament peninsular, pensament que els 40 anys de feixisme no va fer més que exagerar, no ha exagerat mai. Però Pedro ho va admetre, l'honra és un valor que naufraga i amb ell tot el país i jo mirant-ho.
Des del meu sarcòfag mobiliari, fumant, no volia pensar, era evident i tot evident. Recordava que Brossa havia dit que la tele era un xiclet per al cervell, i ho era. El mastegava fent bombolles, o passejant-me-la de l'hemisferi dret a l'esquerra, passant per les amígdales i el globo frontal i l'hipocamp. Era com el joc dels marcianets de les màquines que menjaven punts, nyam-nyam, i així cada punt un pensament, tot i que de vegades dos marcianets xocaven. I aleshores pensava, i aquell instant era com si el meu cervell em fes un cop d'estat, que no pogués sortir enlloc, amb el sang envaint-me els carrers i totes les emissores dictant el mateix comunicat. Així em feia el meu cervell fastiguejat que no...